Com ja passa a moltes masies, a Can Calopa hi trobem l'escut de la casa i, a més, la data de construcció, 1698, al portal. Aquesta casa no sempre ha estat coneguda amb el mateix nom, i de fet, abans d'anomenar-se Can Calopa es deia Can Batlle. Aquest cognom el duia una família antiquíssima d'Argentona que, de fet, apareix documentada al segle XII gràcies a la definició d'un alou situat a la parròquia de Sant Jaume d'Argentona, feta per Pere Batlle el 18 de juliol del 1131. El mas no va canviar de nom fins al segle XVII, quan la pubilla de la casa va casar-se amb Mateu Calopa. Després vingueren més persones, entre les quals destaquem Joaquim Noguer i Janer. Aquest home va ser un gran benefactor de la vila, concedint el 1854 el terreny necessari per construir un nou cementiri, entre altres obres que també va financiar. El 1894, Puig i Cadafalch dugué a terme les obres d'embelliment de la masia. Avui en dia, el celler de Can Calopa, que era una de les parts de la casa on Puig i Cadafalch va actuar, ara és un dels restaurants que trobem a Argentona, anomenat El Celler.